Hola, molt bona vesprada. Estem així un dia més en els directes d'Instagram de Horta Viva. Estem així avui retransmitint en directe des de casa, des de Meliana. I anem a parlar avui en Joan Clement. Joan Clement és un gran, és un tio molt interessant, que té moltes coses que contar. Ell és xef, ell col·labora també en la cadena SER, parlant de gastronomia. I anem a convidar-lo ja per a que entre. Disculpeu. Perquè tenim molt que parlar en ell, segur que va ser més que entretingut. Joan, Yes, bon dia. Bona vesprada, ¿no? bona ¿Qué tal? tarda. Bon dia. Ja és tot el dia igual. Sí, no. Podia ser per l'esprà, podia ser per la nit, de madrugada, tio, podia ser qualsevol. Bueno, volia demanar-te a veure si eres capaç de presentar-te i que no se nos passe l'hora. Ei, espera, ara tinc un problema de connexió en Joan. Sí, sí. No, no, però és la veu i ja està, ja. Val, perfecte, perfecte. Ja estic. Opa! Yes. Què? Això no és no és un estudi, eh? A veure. Val, com dius, Miquel? Bona vesprada, tio. Com va tot? Bona vesprada, Joan. Això sí, això sí. Pues, diria que simplement que te presentares, que ens comentes un poc el que fas, coses que has fet, sense que Val. estigués una hora, que t'és pa una hora. No, que va, que va. Jo no tinc per a tant, tio. Que fa... A veure, jo sóc Joan Clement. Joan Clement és un cuiner. Joan Clement és un cuiner, no? I és un cuiner que ha fet moltes coses i que estan fent moltes coses perquè tampoc pot estar ahí quietet, no? I treballant en una cuina i ja està, no? Jo estic com mestre per ahí en ajuntaments, tant en Ribarroja com en Massanassa, per exemple. Estic més que res divulgant, no? Divulgant la gastronomia, divulgant els productes de productors, de xicotets productors, per exemple, treballant molt en organismes oficials, no? Com Diputació, en el del tros al plat, no? Ese organisme del tros al plat per a defendre el producte i la gastronomia, l'exquisit mediterrani, no? Que coneixem molt bé en turisme Comunitat Valenciana, i moltes coses, i en l'ADO, jo sóc el profe de l'ADO Arròs de València, i no ho sé, tio, en la SER, en la cadena SER, jo què sé. Si és que fent moltes coses, però sempre en el mateix fil conductor, no? Que és la gastronomia, el producte, la defensa del productor, no? Sempre el mateix, no? Perquè és el que importa, no? Sense el productor no som res. I després tens un treball molt interessant per a l'Ajuntament de Riba-roja sobre les arrels íberes del menjar. Clar. És que a mi m'agrada molt també que em posen ahí com els bous, no? Un capot, no? I jo, pas pa allà, no? I una vegada em van dir, així tenim moltes, com se diu, tio, les arqueològiques, no? Moltes espavis, moltes troballes arqueològiques o moltes restes arqueològiques. Sí, de l'època visigòtica, no? Del segle V al VII, no? Aproximadament. Però de menjar, és que de menjar, Joan, què hi havia? Tu sabries dir-me? Jo, clar que sabria, no? No hi ha res, tio, no hi ha res fet, no? Entonces, me'n vaig anar a Pisius, a Roma, una mica més atrás i tal, i davant i tal, i vaig fer un estudi que això seria 4 o 5 anys, no? El que va durar a terme zero. Entonces, vaig a fer receptes de cuina visigòtica, no? És a dir, com els nostres antepassats, abans passats, menjaven, sopaven, tal, no? Com seria tot allò? Perquè Riba-roja lo té, no? I té
esta gastronomia, té la cultura, lo té tot, no? Ahí, no? I va eixir este futur, el darrere futur, no? El 20 en gener, un llibre, no? Que varen fer en l'Ajuntament, en Jorge Morín, que és el doctor en prehistòria i arqueologia en Madrid, de Cristina Silvestre, que és la tècnic de turisme de l'Ajuntament de Riba-roja. Entonces, aleshores varen fer ahí un compendio molt xulo. És un llibre que ara mateix no té venda, no? Sinó que se dona a la gent que vulga estudiar aquest tema, no? I lo que hem fet és anar-se al jaciment, al jaciment, tio, i fer sopars allí, no? En la túnica... Se fa ahí una activitat en estiu que és molt xula, tota aquesta representació històrica. Este estiu no el farem, però ahir tenien reunió en la regidora i tal, no? Perquè és que pràcticament no se pot, no? Però sí, la veritat és que... Però farem altres coses, no? Jo què sé, una visita i després un pícnic visigòtic, no? Per a que la gent se l'emporta a casa i se'l menja. No sé molt bé, no? Perquè ara la cosa està molt fotuda i més que fotuda està que no saben res. No saben res i és tot especular, no? Estem en una situació, tant l'hostaleria com nosaltres, el turisme, que val la pena no calfar-se més al cap i anar esperant a què passa i quan passe, doncs, bueno, estarem preparats, tant tu com jo, que som persones inquietes, tindrem moltes coses que fer. Efectivament, jo ahir estava, o abans d'ahir, estava en Evadís, de Diputació, la regidora de l'Ajuntament, Cristina de la tècnic, en fi, estava en unes quants en la reunió i tal, i el que estava jo el que dia era, a mi està molt bé, tio, lo de les ajudes i tal, no? I ficarem diners per a promoció, i ficarem tal, sí, a veure, però jo el que vull són idees, tio. Jo el que vull és un foro i que les administracions puguen dir, a veure, això és una... Pot ser que siga així, pot ser que siga d'aquesta forma i pot ser que siga forma. És a dir, pot ser que siguen tres estats distints, no? Des del pitjor hasta el més beneficiari. Jo això de moment és que no ho sap ningú encara. Sí. No ho sap ningú. No sap, no? Joan, perquè estava per ahí Begoña es va seguir l'altre dia en el directe que vam fer en un conegut comú que tenim, que és Rafa Máñez. Home, Rafeta. És molt xulo, Rafa. I bueno, Begoña ens va seguir el directe i ens deia quanta ciència que té l'arròs, no? I era dir-li a Begoña que avui parlarem d'arròs, o podem començar a parlar d'arròs ara, perquè a mi és un tema també que m'entusiasma, però jo sí que te vull dir una cosa, que jo estic un poc perdut en el tema de l'arròs, ¿vale? Te parlo com a neòfit, no? Com uno que comença a tindre els coneixements, com has estudiat un poquet, comença a mirar i tal, i aprens que les varietats són importants, etc. i tal. Però després, per exemple, vaig llegir l'altre dia a Ricard Camarena que deia que per a ell les varietats eren molt importants al principi, però que ara ja no tant. I després ja m'acaba de rematar aquí aquesta cosa quan vaig llegir que deia para una paella yo recomiendo un J-Sendra o un Bomba. Que para mí es con decir, para jugar a fútbol quiero jugar como Cruyff o como Mourinho. Efectivament, mira. Perquè evidentment soc un neòfit, no? Però no ho entenc. A veure, vull preguntar-te a tu. No, és que tampoc és, a veure, Miquel, tampoc és tan important, no? A veure, hi ha moltes varietats. Mira, jo ara mateix tinc així Albufera, mira, Albufera de Rafa,
albufera, que és una albufera fantàstic. I tinc que la gent no el coneix prou, que és el marisma. I si no l'he provat encara. Això és marisma. Tinc un altre que el tinc aquí baix de la tablet, que és l'argila. És l'argila. Sí que parlant de la... Efectivament, no? Sí, és a dir, les varietats tenen que estan ahí, estan ahí. Jo quan estic donant un curs en l'ADO, per exemple, mira, avui eixia en el calendari, curs en l'ADO, estàs pra, no? A les 6, no? Tu, què cosa, no? Estava ja programat. Allí el que jo faig és treballar en 3 varietats, en les 3 varietats que amparan l'ADO Arròs de València. Tipocènia, que ahí está el J. Sendra, Bahia, Montsenei, Gleva, no? Tot allò que té una mateix nivell d'amilopectina, no? Val. Després, el bomba, el bomba, que és el que menys percentatge d'amilopectina té, i després enmig l'albufera, no? Entonces, aleshores jo es començo a parlar i a explicar quales són les virtuts de cada varietat i estic cuinant, no? La gent ahí i tal, no? Molt interactiu. I de repente jo faig un caldoset en el Senia, el tipus Senia. Diu, per què fas un caldoset? Va, perquè és vivir en el filo de la navaja, no? És a dir, el tipus Senia és el que abans se'n va, no? Perquè té un temps, un tal, no? Anem a veure què passa, no? Bueno, doncs anem a veure i després és bo i tal, i després en l'albufera fem un meloset. En l'albufera un meloset. Per què? Collons, perquè l'albufera aguanta molt la humitat, no? Està molt treballar en l'albufera per això, no? I el temps que te'n dona és el mateix que el bomba, no? És a dir, 18 minuts, te pots anar a 18, te pots anar a 19 minuts sense problema, no? I no s'obri el gra, no? I després, en el bomba un sec. I per què en el bomba un sec? A mi no m'agrada el bomba i a mi no... I ja ho sé que no s'agrada el bomba, perquè no teniu ni puta idea de cuinar. Ai, clar. Jo el dic així a la gent. Quants minuts el fas, el bomba? Clar, però jo dic, i per què no teniu ni puta idea de cuinar en el bomba? Perquè lo hem denostat. El bomba és per al que no sap. No, tu no, tio, però... El bomba està encumbrat. I som alguns, entre ells jo me reconec que no m'agrada el bomba, però bueno... Però fa molt de soroll. Però me va... Això sí, que se me deixen molt, però bueno. Parlant d'en Galvi, me va dir una cosa. Acaba de dir-me tu el que estaves dient. No, en el bomba, tío, per exemple, lo que... absorbís 4 vegades, tío. 4 vegades. Lo que el gramatge del gra, no? És a dir, hòstia, és que quan jo guise i faig una paelleta o qualsevol cosa, un arrosset en el bomba, és com se mastica, és arròs cuit i ja està, no? No té flavor, no? No té sabor, no? I clar, perquè no sabeu com se té que menjar el bomba. I el bomba és un de l'únic gra que tens que deixar-ho que exude. Perquè tota l'aigua que menja, després l'exuda, se'n va. Tu tens que deixar un repòs. Saps el que vol dir? Quant de temps el cuines? El què? Quant de temps de cocció per al bomba? Quant de temps? No, pues en 4-5 minuts. 4-5 minuts després de que està cuit tot. Sí, però fas 15... Clar, i es comença a eixir, però vapor, mogolló. I és per això, entonces, l'aigua se'n va y lo que es queda ahí en el gra es el sabor. Es el sabor y té un sabor y un mordiente fantàstic, no? Jo crec que el bomba és el menospreciat per alguns, però el menys conegut.
el menys conegut, no? Tu, Ara mateix. tu recomanaries, per exemple, 18 minuts de cocció i després uns 5 minuts de repòs o... Sí, sí. Sí, 18, 17 i després 5 minuts. 5 minuts sense tapar, sense tal, no? Que exude bé l'aigua que té, no? Tot el vapor, que se'n passa el vapor, sí, a mi me pareix que és el millor per al bomba. I el bomba dona el mateix que siga en caldós, en melós que en sec, no? Al final. És a dir, dona el mateix. Per això dia Ricard, el que tu has dit abans, no? No, és que les variades estaven molt bé, però ara ja no. Val, a veure, ara ja no. Després, a mi, jo quan començo un curs, tio, la gent me diu, i Joan, ¿y cuál es el millor? ¿Tú qué sabrás? ¿Tú para qué quieres saber lo que es el millor? No, és a dir, després me'l diràs tu a mi, qual és el millor, no? I al final és cuinar cada un d'una manera diferent, no? Clar, primer, els recursos que té en casa. Jo no puc. Clar, és que a veure, no? El comprar un gra o un altre, no? Tenim ara mateix en un mercat d'1 euro, per exemple, no? d'1 euro, un tipus Sènia, 2 euros, 2,10, una cosa així, no? L'Albufera i te pots anar a 3 euros en el bomba perfectament, no? A veure, això tens que tenir-lo també en compte, no? I tens que tenir en compte també el que a ti t'agrada. Tu tens que provar, no? I tens que provar l'argila. Un dia el Rafa que te'n doni, o anem allí, tio, i fem una roseta en argila, tio. Jo he treballat en l'argila i el Bahia, m'agraden moltíssim els dos del Rafa. Igual que he treballat en l'Albufera també de tartana, per exemple, que també el gaste molt per a caldosos. Sí, m'agrada molt. Però si és que a la fi és tot al voltant i la gent està treballant molt ecològic també, no? I Rafa, per exemple, en les algues i tal, en les microalgues, no? I la veritat és que està fenomenal. I pues, Galvis me dia, Galvis, que tampoc és que li tinga molta estima a l'arròs bomba, en general, me dia que, bueno, que a lo millor el bomba, el problema era que no el cuinàvem suficient. Que millor cuinant un bomba 22 minuts, passant-te de cocció, aconseguies el mateix que podies aconseguir en un Sènia. Que era un poc l'últim que ell estava investigant. Jo no comparteix aquesta opinió, no? Jo crec que tots els arrossos tenen el seu temps i hi ha que tractar-los com se té que tractar, no? Cada arròs, no? És més, este arròs, per exemple, el que fa en el molí, lo que fa en el molí, quan està passant per el molí, se pela, tal, no sé què, cada moliner i cada productor lo fan d'una forma distinta i és la mateixa varietat. Hi ha qualitats, això és clar, un arròs de Rafa, un argila, un Sènia, què sé jo, de Rafa, jo lo puc tindre 15 minuts. No? I menjar-te-los d'un dia per un altre, que jo ho he provat. I estan boníssims. Clar. Inclús un caldós... Està boníssim. I el Bahia, tio, el Bahia és cremós, molt, molt, molt cremós. I fa una... Com dir Adrià? Adrià dia que està el caldo, no? El brou, i està la crema, no? Pues lo que se fa en el arroz, en el melós, és una sopicrema, no? Dia Adrià, no? En el seu moment, no? La sopicrema, no? És esa emulsió, no? De la grasa i l'aigua, no? De la cocció, no? I l'almidó. Pues, Joan, te vaig a fer una pregunta que a tots els valencians una vegada en la vida li té que plegar. Val. Què espera tu el socarrat? La caramelització de la proteïna de l'almidó. Però això és molt tècnic. En companyia, no dic res, no dic res. No, amor. A fer la mà, no? No, mira, el socarrat, tio, és una caramelització. Això sí que és de veres. Per què? Perquè és dolç. Ja està. Com és el socarrat? A veure,
hòstia, està bo, tio, és dolç, val? Caramel, caramel. Per què? Perquè està el glucògeno. El glucògeno que porta l'almidó, la proteïna, no? que té l'almidó i tal, no? Doncs el cremaet, el socarrat, a la fi, què és? Pues, no és més que un arrosset, els grans de l'arròs que estan sofregit quan se'n va tota l'aigua, el que queda és l'oli. Al final lo que queda es el oli, que no evapora el oli, ¿no? Y es ahí cuando está cuinant-se en oli. Però no és cremat, no és cremat, com hi ha per ahí molt, I mira, doncs ma iaia feia una cosa que jo l'altre dia vas provar a fer altra vegada i que jo no he vist per ahí fer. No sé com ho feia, imagino que seria d'una manera natural, però quan feia arrossos caldosos com l'arròs en bledes o l'arròs de puchero o l'arròs en fesols i naps, li eixia socarrat. Sí. Li eixia socarrat. Sí. Com és possible en el caldo que queda que passa socarrat? Doncs jo l'altre dia vaig a veure com i eixe socarrat per a mi encara és millor que el de la paella. Clar. Per què? Perquè té más condumio. Y claro, pero en les bledes en tot. I el que té és que hi ha molt d'almidó, hi ha molt de proteïna, i la densitat del caldo és una altra. La densitat del brou del caldo de cuir la paella, no té densitat apenas, no? No té molta densitat. En canvi, en un puchero, en un arrosset de puchero, o en un arrosset de fesols i naps, en un arrosset de carabassa, no? De les riberes del Túria, per ahí, ahí sí que hi ha densitat, i aquesta densitat és el que fa que se'n vagi al forn i faci la caramelització, clar que sí. Per això encara és més senzill fer-ho així, que en una paella. De totes formes, tu quan estàs fent-lo i ja falten 5 minuts, per exemple, o 4 minuts, agafa en un cullerot i el poses en una paella ben calenta, tio, i veuràs com se fa com una costra, ¿no? Una costra i tens el socarraet. Això és com ho ven també, no? Nosaltres els cuiners que som també la bomba, no? Saps? No és més que se'n vagi a l'aigua, que hi ha oli i un golf fort, però xicotet, per a que no se crema, no? Així és. La veritat és que tindrà la raó, no? Que per als valencians ens fa encendre'ns, no? En tantes disputes i en tantes coses. I jo al final em passa un poc com... Disculpa, estic constipat. Tot assustat. Però així no passa res, saps? Mai se sap que no conegam este virus. Com funciona. No, però Miquel, tu saps què passa? A mi quan la gent es comença així, jo le dic directament, jo soc cuiner, tio, jo no soc un soldat, jo aniré mai a la guerra. A mi no se me hincha la vena patriòtica. Això és no sé què i això és no sé què. Val, tio. No, però és que passa que... Tens pebre roig? Pues posar-li pebre roig. Clar, tio. Al final, jo de lo que me dono compte, no? Que és un poc com el món del vi, no? I que ens agrada molt el món del vi i hem visitat molts cellers. Te dones compte? Jo, per exemple, en Rioja vaig visitar dos i em cridaren molt l'atenció, no? N'hi ha dos cellers en Rioja, que un és López Heredia, que treballen en és de les bodegues mítiques de Rioja, i es tenen tot el celler ple de molsa, de musgo, de teranyini, de brutea, de tal, i diuen que això no se toca perquè això té que ser així. I això ha sigut així tota la vida i això col·labora que hi hagi microorganismes i que el vi evolucioni millor, tinga més qualitat, etc. Pues a molts pocs quilòmetres n'hi ha una altra bodega que és tot el contrari, que està, pots passar el dit per on vulguis, i està impecable de net. I te diuen tot el contrari, que no, té que estar tot net perquè si està net
no n'hi haurà contaminacions, el vi va estar bo. I al final, les dues bodegues fan un vi de categoria. Pues en la paella em passa un poc igual. Que escoltes molta gent que té teories completament diferents, inclús contradictòries, però el resultat és preciso, no? I és un poc absurda aquesta discussió perquè al final, i tots ho fem bé, al nostre gust. Sí, afortunadament, Miquel, jo afortunadament he viatjat i viatge molt, no? Divulgant per tota la comunitat, per Alacant, per Castelló i per València. I, tio, i és un crisol de gastronomia, de cultura fantàstica. I mandonguilles per ahí per la ribera, pilotes, no mandonguilles, pilotes d'ahí de sang, tal, de no sé què, no? L'altre que li posa el pimentó roig, de costelletes, l'arròs d'Alacant, tio, de conill, no? I caragols, no? És fantàstic, no? És a dir, i en Castelló, en les costelletes també, no? I els arrossos, que és el que a mi m'agrada i m'importa, està fet genial, no? I té el punt exacte, no? I la varietat, i treballen en varietats, i és la varietat bona, no? O sigui, li donen el punt molt bé. Entonces, aleshores, lo que li poses a l'arròs, què més da el que li poses a l'arròs ara mateix, tio? Però què més da? Ara bé, si té un nom i un cognom, és arròs, i té una recepta que està ahí registrada, hòstia, fenomenal. Se li diu així i no se li diu d'una altra manera. Però el cas és que no tenim recepta de res, cuidado. Que no vendan la moto ningú, No tenim la recepta de res, només que hi ha uns ingredients com està treballant el meu amic Paco, no? Per exemple, no? Jo crec que Wikipedia ho ha fet molt bé, no? D'una manera oberta, però sí delimitar-hi, vale, pues fins així. Efectivament. Posar pilotes i tu li poses pilotes, li pots posar pimentó, però no li poses xoriço, li poses botifarra. Per exemple, clar, ara, per exemple, que no el farem, no, este any, el dia 20, no? El dia 20 de setembre és el Paella Daily World, no? Que se feia a la plaça d'Ajuntament de molts llocs, no? Però en la plaça d'Ajuntament estàvem fent paelles l'any passat, jo estava en la ràdio i estava fent coses també ahí en Generalitat, en Turisme Comunitat Valenciana, i eren paelles, tio, d'Alacant, que estaven fent un arròs de verduretes, l'altre un arròs de gambes, l'altre de... Eren paelles. Per què paelles? Perquè és el caldero. I és el caldero i és la paella. I és la tècnica de ficar l'arròs, de ficar-li aigua, o de ficar-li aigua i ficar l'arròs, i ja està, i no tocar-lo més. I deixar-lo sec. Al final el que hem inventat és un arròs sec en el que el gra estiga solt i que no estiga passant. Això crec que hem de reivindicar més, no? Sé que això és... Crec que ho dia pica el seu llibre, del llibre daurat. Jo crec que sí, jo crec que els italians han fet de puta mare, tio, en la pizza. Ja s'ho fan tot molt bé. I fica-le pinya, i fica-le, lo que et doni la gana, coco. Si fiques pinya a una pizza. Vas anar a poner... Però saps que en qualsevol lloc del món li diuen pizza i la societat d'Itàlia. I nosaltres les coques? Perdó? Les coques, no les podíem traure el mateix profit que les pitxes, però que és superversàtil, que li podem posar tots els productes de l'horta. Jo això és algo que no me fas creus. Que no estigui... Sí, mira. Que si no s'ho treia... Ai, perdó. Si no s'ho treia al mercat, o me muntava una cadena de vendre coques, perquè és... Ostres, és un producte tan interessant. Ai, sí, esa cadena està. Sí, però estan en Sàvia. Jo vull que la plaça de la Reina. Mira, estava buscant el nom, tio, que no me'n recordava. Mira, Enric Morera, tio, el president de les Corts Valencianes, Enric, jo fa uns anys en la SER, en la cadena SER, quan presentaven la programació anual, jo feia una classe en ximo, en tota la colla, tio, en tota la colla, jo es posava en una cuina, tio, i a cuinar, i a fer, i tal, i no sé què, en els sindicats, en
polítics d'un color verd, blau, groc, del que siga, no? I una vegada Enric Morell, el president, en una copeta, no?, que és ja lo bo, em va dir, hòstia, Joan, tu saps, tio, perquè jo vaig fer ahir coques i tal, no?, que feren coques, no? Jo vaig estar en Nàpoles, tio, i me deia ell, i vaig viatjar, i vaig anar allà a Nàpoles a veure, a on està la millor pizza? Ah, sí, molt bé, jo vaig anar, això, hòstia, tio, pues, això és la millor, està de puta mare, pareixia, i me vaig fer una foto, tio, com una coca de massa bona, de massa bona de les que se fan en peu, en oliva, tal. Sense tomata. Clar, diu, me'n dóna la volta i enfront estava, tu saps que estava l'església de Sant Vicencio. Me cague en la mare que va. Això té que ser alguna raó, tio. La iglesia de Sant Vicente Ferrer. Clar. Entonces él me deia, això no pot ser perquè sí. Això no pot ser perquè sí. Tenim que posar en valor la coca, Joan. Tenim que posar, no? I ahí estaven, no? I ahí estaven, i ell me'l dia, tio, però en una convicció que me va traspassar a mi també, no? Jo estic convençut que la coca, la pizza, en fi, qualsevol, la galeta, en fi, qualsevol elaboració en trigo és el Mediterrani pur, i cridar com te'l dona la gana, no? Però és el mateix, no? Ara anaven a fer-ho tot en Dénia també, el concurs que anaven a fer ahir, el segon concurs internacional, en Pepe Cotaire, i anaven ahir a revivir-lo i tal, però al final el virus no ha pogut ser, no? Però sí, està Pepe, per exemple, en una tenda, jo crec que la té en Oliva, me pareix, i després la té Dora Perelló la té en Dénia, també. La coqueria. La coqueria en Ondara, crec que és. Ui, ara... La meva dona ara m'ho dirà que va molt, però sí, crec que és Ondara. Per aquella zona, vamos. És Orba. La coqueria està en Orba. Clar, Dora Perelló és d'Orba. Ella fa les coques d'Orba. Joan, és que jo vull una coqueria, o jo vull un lloc on fer coques, però en la plaça de l'Ajuntament, en la plaça de la Reina, i no tanta cosa de menjar ràpid. Això sí que és menjar ràpid, però menjar ràpid valencià. Efectivament. Que lo que vas a tindre, lo que tenim, no és una coqueria, lo que tenim són franquícies, tio, de comida ràpida, sí, i de fast food, per molta elegància i per moltes, en fi, per moltes coses xules que han posat ahí en la decoració, no? Però no, és a dir, tenim que potenciar la nostra gastronomia. Per què? Perquè si potenciem la nostra gastronomia estem potenciant el productor i estem potenciant la horta. I estem en l'horta, tio, perquè si no, això desapareix. A mi, jo me n'he anat a l'Alguero. Jo me n'he anat a l'Alguer, no? A l'Alguer, que és l'últim ciutat que se parla valencià, no? És d'Itàlia, no? Allà, en Sicília, en Corteche, per ahí. No me'n recordo. Jo vaig allà anar a fer una festa i a fer unes classes de paella. A mi em dona el mateix el que li posaren allà. Varen fer paella valenciana, no? Conill en pollastre, verdura i tal, no? Però a mi el que a mi m'agrada és el comboi que se fa al voltant de la paella. Això és el que té que tindre clar la gent i el turista. Sí, esta setmana he publicat en el blog d'Horta Viva. Nosaltres teníem fins que aplegar el tema del virus, una estudiant japonesa de 23 anys. L'ha vist. De pràctiques. I una de les últimes coses, l'últim dia abans del confinament, vàrem fer un dinar i li vaig ensenyar a fer paella. I després he escrit ella sobre aquesta experiència i justament aprofitem per saludar a Paco Albert de Follos i a Rafa Mañez, que s'han unit també. Ahí tens ho tens tot ahí. Bueno,
pues, Mizuki media en el article que podeu llegir en la web, està molt interessant, no? És des d'un punt de vista japonès que compartim moltes coses en nosaltres, en quant a l'arròs, que és molt arròs, menjar saludable i tal, i me dia, diu, però el que més m'agradava era que acabàrem de dinar i estiguérem 2 o 3 hores més parlant. I sentats en taula sense pressa i compartir, no? I al final això és el Mediterrani en viu, l'exquisit Mediterrani. Es que la gastronomía del Mediterráneo es eso, tío, es el convoy. Es que al voltant d'una paella, per exemple, que és un circle, no hi ha mal rotllo mai. Mai hi ha mal rotllo davant del menjar. No, a veure, senyor turista, vostè el que té que fer és no vindre a... Com se fa la paella? Jo li ensenyaré com se fa la paella, però no, té que vindre a la cultura. En 45 minuts o en una hora i dius... Pues vayas a otro sitio, porque así no saben practicar. Efectivament, no és ensenyar ni com se fa la paella, no, és el que té al voltant, no? I el que té al voltant la paella i la tomaca. I aquesta tomaca, a veure, i anem a fer uns trossos de tomaca molt exquisit, molt bo, i una mica d'oli, no? Com el que tenim per així, no? Tu fixa't, el Villalonga, no? Mira, que jo també estic preparat, eh? Mira, que jo no tenia més, tio. Farga localitat de Canelo Roig, però a més és que fan una canetera, que és una varietat local, espectacular. Espectacular. Ahí ja... És molt bo també, no? I així, jo estic preparat també, tio. Això està al massatge. Això què és? Això és d'Enguera, tio. Això és d'Enguera i, sí, és d'Enguera i és un cupatge, és un cupatge, però és molt interessant, és molt interessant. Però sí, mira, tu saps el que tinc per així també? Tinc aquí una tauleta, he agafat de tot. Així tinc safrà, a veure si ve safrà. Este safrà, tu saps on és el safrà? Veo la manxa, que és molt difícil d'aconseguir. Tururú, no, hombre, no. Este safrà de Aras, tío, de Andilla, de la zona de Andilla. Allí, sí, tío. Allí, a més cuiner també. Tenim safrà en la Comunitat Valenciana i no lo tenim clar. ¿Sabes el que vull dir? Entonces, allí les famílies tenen un tros i plantaven el safrà per a consum i està de puta mare. I la trufa i tal, i no sé què, però este safrà varen portar a com es diu? Fiturno, l'anterior que vaig anar, a Fira del... O a Berlín o a Londres? No, la de Madrid, tío, va a ser la semana anterior. Vale, pues sí, Madrid Fusión, collons. Madrid Fusión, això, Madrid Fusión. Pues a càmera que se le echa el color perquè m'ha paregut que era increïble. Sí, míralo. I se veu ahí al traslúcid, sí. No se veu un groguet, se veu molta qualitat ahí. No, i està fenomenal, per això t'he dit, no? Que tenim moltes coses, però com si no tuvieren, no? Perquè no les coneixem i no tenim clar que en aquest lloc hi ha tal cosa o hi ha un oli fenomenal. Jo vaig estar en la presentació en Paco, que me va convidar i sempre que puc, jo quan me vaig en el Tos al Plat deia, Paco, dona un oli i tal, i jo poso l'oli ahí, tio, i clar, oli de la Comunitat Valenciana i oli prou bo, no? Paco, per a qui no sap, és Francisco Albert, o Paco Albert, ell és de Follos, ell és expert en oli d'oliva sempre verge extra, per això és jo virgen extra en xarxes socials, el podeu veure, i ell ha fet una guia, i fa la guia d'olis de la Comunitat Valenciana, que és una guia que se pot descarregar per internet, que és molt interessant. Sí,
Sí, i l'any passat varen estar ahí, jo vaig estar en la presentació en el Bioparc, no? Que la va presentar i era bestial, no? Les famílies que estan al voltant de l'oli d'oliva de la Comunitat Valenciana, de Requena, de Castelló, de València, de Nas... Una barbaritat, una barbaritat. Vi també, tio? Vi també? Espera, Jo con el mando i pues va. Jo he trobat una xolleta per ahí per casa. El aigua no le lleva la tos. Mira, Mira. ¿Qué es eso? Hombre, a ver. Això és mel, tio. Això lo tinc ahí per a quan arribi ja la desencaixonada, no?, de tot. Ho has definit molt bé perquè anem a eixir com a bous. Anem a eixir com a bous. I jo no el coneix. Jo sé que tu sí que el coneix, no? A Javi, veritat? Personalment, bueno, a Javi segurament no sabrà qui soc jo, però jo sí que sé qui és ell. I val. Aquí, res, per això estem. Pregunteu el que vulgueu, per favor. Teniu l'oportunitat de... Teniu ahí davant a un xef que li podeu preguntar el que vos doni la gana, perquè si no sap la resposta, estar segur, però que pot explicar moltes coses. Igual que si expliqueu alguna cosa sobre oli, Paco, que està seguint-nos també, ho pot explicar també. Mira, Miguel, esto de así, saps què és? A veure, així. Això és nyora. La nyora. Això lo fan en Elche, tio. Això el fan en Elche. I en Elche el que fan és triturar-la, fregir-la i te la donen així ja. I ja pots treballar en la nyora. No, jo és que la nyora se crema. És que jo no sé com se treballa en la nyora. Una romesco en nyora, jo crec que me tiri 3 dies. Pregunta... Clar. Joan, us pregunta Begoña pels arrossos integrals. No sé exactament a què se refereix. Mira, ara mateix... Recomendaciones para cocinarlo. Vale, ara mateix, en este confitamiento, estamos confitados todos, muy bonitos, lo millor és menjar el arroz integral, no? Perquè té molta fibra i anirà millor. El mateix 25 minuts, no més, no més de 25 minuts. No se n'anem a 45 minuts per a cuir-lo i per a que estiga bé. Està prou bé així, en 25 minuts, sofregir, què sé jo, tio, però com una verdureta, per exemple, les verdures van molt bé per a l'arròs integral, no sé. Tampoc a l'hora de cuir-lo és el temps, no? I si em preguntes, i què varietat és? No ho sé què varietat és. A no ser que lo posen en el cartó, en el paquet, no. Probablement seria un Bahía, ¿no? Algo así, ¿no? Pero vale la pena consumir el integral ara. I si no, una de les coses, per exemple, que tenia per ahí, de Rafa, per exemple, de arroz de sueca, arroz de sueca, él lo que fa es más pelado, menos pelado, ¿no? Claro, ahí tindre molt i prop de poder jugar en això, si mos ho explicava l'altre dia, és interessant. Té un que és poquet, i és quasi un integral. Té molt de pericarpio, el pericarpio és el que està, en fi, al voltant del gra d'arròs, no?, el pericarpio, i és meravellós. Ese oli... S'acaba el productor. Sí, no, ese oli és magnífic. Ese oli és magnífic, sí. Jo l'he tingut en la mostra de turisme. En la mostra de turisme de l'any passat, també en setembre, lo vas tindre. Clar, la gent diu, i este se'n va d'un lloc a un altre, no? Clar, jo és que a mi me posen normalment en un escenari, no? I me'n donen un micro i una cuina, no? I ara, apanya-te-les, no? I estic present. Mos preguntaven també, Joan, a veure... No, Paco dia que tenia que anar-se'n a Colòmbia a fer ahí una paella i t'estava preocupat per el tema de l'aigua. Sempre se diu, és l'aigua de València.
l'aigua la porto jo si m'emporta a mi. No hi ha cap problema. No, a veure, l'aigua no. L'aigua, Paco, el que tens que fer, tio, a veure, sensatez, a veure. Així hi ha molt de cal, no? Doncs tindràs que treballar la fórmula, equilibrar la fórmula, perquè a menys cal, l'aigua penetra molt millor en el gra, per lo qual se farà abans el gra d'arròs, saps? Sobrarà aigua. Entonces tindràs que veure com és l'aigua d'allí. Si tu fas així, o en Madrid o on siga, un arròs en una aigua mineral, te passa el mateix. Nosaltres, que anaven a Madrid, tio, durant molts anys, anaven en un tràiler quasi d'aigua, tio, allí. Però estan bojos o què? Hasta que anem a aprendre, no? No, tio, clar. I si equilibrem la fórmula, no serà millor? Efectivament. Sí, tio. ¿No? Pues mira, ja que està Paco per així, un altre tema és l'oli. Quin oli? Vull que Paco me conteste també. Quin oli gastar per a la paella? Un verge extra? No fa falta que sigui verge extra. Quines varietats? Quin tipus d'oli? Yo no sé lo que dirá Paco. Me lo imagine, ¿no? Pero yo en un oli d'oliva, un oli verge extra, sí, bé, jo he fet arrossos en demostracions, en Fortaleny, l'últim que va fer en Del Tros al Plat, lo vaig fer en Villalonga, no, a veure si tinc per ahí, en Alfarenca, y era oli d'oliva verge, con Alfarenca, me parece que se diu la varietat. Boníssim. Paco i David, que són productors d'oli, ells parlen de verge extra, els dos. Però, sin embargo, Raquel Andrés, crec que Raquel Andrés del grup La Sucursal, que tenen la Marítima, ella dia que feia la paella en oli verge, però no en verge extra, perquè dia que buscava uns olis una miqueta més suaus. Els arrossos es fan molt bons. Parlàvem abans un poc, no? N'hi ha opinions diferents, maneres diferents de fer les coses i els resultats poden ser bons. Està molt bé aquesta resposta, perquè a lo millor lo que tenim que fer és descobrir la gamma d'olis d'oliva que hi ha a la Comunitat Valenciana. Efectivament, si estem en el vi i estem diferenciant varietats i tenim un vi per al peix, un vi per a una carn i un vi per a una sopa, a lo millor en l'oli tenim que començar a tindre aquesta cultura, no? Tenim, i me costa, perquè estic treballant també en ells, que la Federació de Cooperatives Agroalimentàries estan ahí treballant en tot això, i tenim que veure com lo farem, no? Però sí. Ahí tenim molta feina. Bueno, antes de que se m'olvide, el vi que estic veient és de l'entrevista que farem ahir, que és el Litu de Quines 2008, de Gràcies Wines, que ells són valencians també, tenen el celler en Casas Ibáñez, en Albacete, però tenen vinya en Albacete, tenen partit. Molt bé. I tenia per així... Més preguntes. Vinga, va. Com? Qui vol? Més preguntetes, no? Bueno, sí. Màxim mos queden 10 minuts perquè a l'hora Instagram mos talla, A veure si mos pregunta alguna cosa més, aprofiteu que esteu mirant-nos per a preguntar coses perquè crec que és molt interessant parlar amb Joan. Parlem un poc de turisme, Joan. Què farem? I la mel, tio? I la mel? La mel jo soc al·lèrgic. Això és mel, tio. Això és una... La mel que tenim així també, tio, és una riquesa. I en el turisme, què farem en el turisme? Estem treballant ahir, Jo... Oh, que formatge! Això... Jo m'atrevís a dir un nom,
o pincharé ahí Però dubte que ho adivines. Castelló. És de Castelló. Castelló. I? Val. Això és ovella? Això és d'ovella, molt bé. Perquè el de cabra és més xicotet? Això és ovella. No sé si... Sí, a veure, ja. Ahí, ya, sí. ¿Això és almedíjar? No, no és almedíjar. No és almedíjar, no és corral. Vols? No és no, però estarà fenomenal. Sí, no. Sí, estarà molt bo. Pues lo que te dia del turisme. Jo estic ara treballant en l'Ajuntament de Riba-roja, començarem en maig ja ahí en un puesto treballant d'enllaç d'alguna forma en una de les cames importants del turisme, que és la gastronomia, en els restaurants i els restauradors, ajudant i fent colla, no? Fent colla en tots ells, no? Riba-roja, per exemple, és un dels ajuntaments que més ha apostat per la gastronomia com recurs turístic, no? De fa anys, no? I en fi, Meliana també, no? Està ahí treballant molt a prop, no? Però no ho sé, jo crec que, per exemple, fins a octubre no tindrem res clar. A mi em dona no sé, que fins a octubre no estarà la cosa ja masticable, no? I què farem? Pues no ho sé, perquè passarà el mateix que quan se va prohibir el tabaco, no? Que se va ficar ahí panels i espais, no? La gent se va gastar molt de pasta, veritat, molt de pasta ahí, i després per a res. I després per a res, no? Perquè, és a dir, a lo millor quan isca la vacuna tot serà normal una altra vegada. Això és el que jo penso. No sé si pegue d'optimista, no? Però per una banda soc optimista en que quan tinguem la vacuna tornarem a la normalitat, entre cometes. Per una altra banda pessimista, en el sentit que no haurem après res i farem les mateixes burrades que fèiem fa un any. O fa 2 mesos. Sí. No? L'última crisi me costa, soc prou escèptic en que aprenguem alguna cosa que hauríem aprendre de l'actual. Sí, totalment. Jo ara, per exemple, he estat... una de les coses... Tu et fixes, no? Què cosa més important l'estar treballant a la gent que no té recursos ara mateix, no? A mi el que no m'agrada res, tio, i jo crec que és que no hem aprengut res, és el meu nom té que estar ahí. Com que he estat ahí cuinant o donant no sé què cosa, però això què és, tio? És que no n'aprendem. No aprèn res, tio. Estem en el mateix que abans, no? El turisme no serà mai el mateix. No serà mai el mateix, no? Tenim que tenir-lo molt clar, no? La gastronomia serà la mateixa? No ho sé. Jo crec que les cartes tan abundants, els menús, el vale todo i tal, no? Jo crec que tot va cap al producte de proximitat, ahí guanyarà el productor, o guanya el productor, mira, en el turisme i la gastronomia o guanya el productor o no hi haurà turisme ni gastronomia. Tot per l'aire. Jo crec que espero que no paqui, espero que els tardors no tinguin repunts i que no siguin tan forts, perquè si no és tela. Te dia antes que el gos, que a veure si el passegen el pobre, que teniu per ahí un gos que per lo vist no el trauen a passejar i està que no para de lladrar. Crec que és una bona reflexió, jo crec que Joan, per acabar, perquè a més ja no tenim més temps, acabar en això, no? En el productor, no? Que al final o tots guanyem o perdrem tots. I ara estem donant-se compte de lo essencials que són algunes activitats com l'agricultura i l'important que és tindre producció prop de casa i sort que tenim producció alimentària. Imagineu-vos que tot el que tenim d'alimentació ho tinguem que portar de Xina o de Japó o d'Austràlia
i que no haguem pogut, no? No hem pogut portar mascaretes, que eren els molt importants, i material sanitari, però si no haguem pogut portar menjar, doncs imagineu-vos, no? Abans d'acabar, que no se m'oblidi, el formatge, David, que el coneix molt bé, sí que l'ha conegut, és este formatge d'ací, de formatgeria La Planeta, que també vam parlar en ells, i a més vam veure com pasturaven les ovelles. Estan en cert, estan en maestrat, és gent que s'ha llançat també ara a produir i té el seu ramat d'ovelles, fer coses en qualitat i amb molta estima per la terra i pel territori. És l'única manera, és l'única forma, y yo lo tengo claro, tío. O sea, o el turisme és sostenible o no hi ha turisme. Ja està. O l'aprenem o... Turisme i tot. Al final hem de cuidar el planeta que tenim i hem de cuidar el territori en el que vivim i crec que la contribució que podem fer nosaltres humilment als nostres fills, als nostres nets, és estar en la consciència tranquil·la de dir, mira, el pare, el iaio ha fet tot el possible per a que te quede un planeta igual o millor que el que ells tenien, no? Efectivament, tio. Doncs Joan, jo crec que en això quasi que ho rematem. Si vols afegir alguna coseta més. No, jo crec que s'ha cuit tot molt bé, no? Endissat l'arròs en el punt, Ha sigut un... Ja està reposat. Molt bo. Se'l podem menjar. Sí, efectivament, no? I en uns aliments i productes nostres de proximitat, de productors xicotets i aneu als mercats, per favor, per l'amor de Déu. Aneu al mercat municipal. Al Xicós, a qualsevol. Al mercat. El tu a tu. Però el tu a tu. Molt bé, ha sigut un plaer, Pues Joan, moltíssimes gràcies i, bueno, quan acabes és una paella. No, tenim que anar, Tenim que anar i posar-se al voltant del rogle ahí i fer ahí un comboi fenomenal, de puta mare, de puta mare. Disfrutar con nosaltres també en el Mediterrani. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots els que heu estat ahí, a Paco, a David, a Begoña, a Rafa i a tots els que heu seguit el directe i dir-vos que demà podreu veure el directe sencer en Instagram. En Instagram el podreu veure ara i a partir de demà en YouTube. Joan, moltíssimes gràcies. És un plaer parlar amb tu i que compartisques la nostra saviesa en tots nosaltres. Un abraç molt gran, Cuidar-se molt. Igualment, que vagi molt bé. Adéu. Vinga. Bueno, moltíssimes gràcies a tots. Ha sigut el directe en Rafa i res, acabem els directes temporalment d'Horta Viva en Instagram, però continuarem fent algun més que ja anunciarem. Així que res, gràcies per estar ahí, moltes gràcies a Joan, que ha sigut una passada parlar amb ell, i una abraçada i a cuidar-se tots. Vinga, adeu.